I ara ho farem amb música d'un compositor que era d'un poble de la comarca del Camp, que és Bràfim, on des de també fa molts anys, a més, hi actuem en el seu aplec de primavera. I sempre intentem tenir, doncs, d'alguna manera, un record per aquest compositor interpretant, doncs, sardanes seves. Fa un any, concretament el dia 31 de gener de l'any 7, que vam fer el concert que avui també fem aquí, a través del Francesc Sales, unes setmanes abans em va fer arribar un recull de 10 sardanes que l'any 1995 el patronat sardanista li havia encarregat en el mestre Joan Andreu, dedicades a carrers i places de la nostra ciutat. Aquestes sardanes pràcticament totes van quedar inèdites, van quedar sense estrenar-se. Durant l'any 2016 vam estrenar plaça Mercadal i carrer Llobera, i avui estrenarem una nova sardana d'aquestes que es va escriure l'any 1995, al febrer del 95, per tant fa pràcticament 22 anys, i és una sardana que, doncs, es titula Carrer Monterols i que avui per primera vegada, doncs, l'escoltarem en estrena,